participació ciutadana és un dels pilars fonamentals d'aquesta societat. Si vols canviar alguna cosa del lloc on vius o de les coses que passen, el que primer has de canviar ets tu mateix i sempre però intentar no fer-ho sol, sinó fer-ho acompanyat d'un teixit de gent que entre tots pugueu fer força i canviar les coses tant com sigui possible. La participació social és un motor de canvi. Es pot fer des de molts llocs diferents, en dies concrets, col·laborant amb actes que es fan a la ciutat, com la Marató de Sang o el Gran Recapte, dins d'una entitat, formant part de l'entitat al dia a dia, o bé fent voluntariat en projectes concrets. El voluntariat és donar part del teu temps lliure per poder col·laborar dins d'una entitat de manera continuada, al llarg de les setmanes. Algunes de les entitats on es pot fer voluntariat aquí a la Garrotxa serien Creu Roja, Càritas, Protecció Civil, la Fageda o, per exemple, el voluntariat per la llengua.